L'Associació de Familiars i Malalts d'Alzheimer d'Osona, l'AFMADO, i els Mossos d'Esquadra col·laboren conjuntament amb un projecte de polseres amb codi QR que vetlla per la seguretat de les persones que pateixen Alzheimer en un nivell lleu. Aquesta polsera ajuda a identificar el malalt que s'ha perdut o desorientat, ja que conté la informació de contacte i altres dades d'interès de la persona afectada. AFMADO va néixer el 2013 amb la intenció de donar suport a les famílies. De fet, neix de la necessitat d'un grup de famílies de la comarca de buscar suport al llarg de la malaltia d'un familiar seu. El tema de les polseres QR neix de la necessitat de les pròpies associacions de tot el territori, de les necessitats de les famílies, i és un projecte que va en col·laboració amb els Mossos d'Esquadra. Principalment és per vetllar per la seguretat de les persones amb demència en fase lleu, que encara poden portar a terme tasques de la vida diària, sortir a passejar sols, però que tenim els familiars la inquietud o una mica la por de que se'ns puguin perdre en un moment concret en el dia a dia i no sàpiguen tornar a casa. Informació com el nom i cognom del malalt i el número de telèfon d'un familiar són algunes de les dades que es troben en utilitzar el lector de codi QR. Amb la polsera obtenim la informació més ràpidament perquè consta d'un codi QR que s'escaneja i pots veure tota la informació d'aquesta persona. Llavors facilita molt el que si qualsevol persona al carrer o la policia troben aquesta persona desorientada, es pugui saber molt ràpidament les seves dades bàsiques i contactar amb la família. I això fa que l'ansietat, l'angoixa, tant de la família com del propi malalt, es redueixi perquè el temps d'actuació és molt ràpid. La iniciativa va començar el 2017 i a Osona actualment ja compta amb una cinquantena de persones. Des del 2017, quan va sortir aquesta iniciativa entre la Federació d'Associacions de Familiars de tot Catalunya amb els Mossos d'Esquadra, es van posar en distribució a través de les AFAs de tot el territori i aquí en concret a la comarca d'Osona doncs, ja n'hem distribuït una bona colla amb familiars doncs, amb la situació que us comentava, amb una persona amb demència que encara pot desenvolupar el seu dia a dia mitjanament autònom, però sabem que hi ha una dificultat. Llavors, amb aquestes polseres el que aconseguim és que l'autonomia de la persona s'allargui una mica més en el temps, garantint la seva pròpia seguretat i també la tranquil·litat dels familiars. Estan sent bastant exitoses a nivell de que les famílies doncs, hem detectat que ha baixat aquest nivell d'angoixa de que potser no deixaven sortir el familiar sol per la por de que es perdés. Les polseres QR es poden comprar als punts d'atenció al públic d'AFMADO i el seu preu de venda és de 4,5 euros.